Mamá, colza, colza, un país unit a punta. Pues mira, jo el que vull és anar a votar el 9 de novembre, pel seu fet que jo no he pogut escriure mai en català, tampoc en sé gaire, perquè el que sé m'ho he après ara, perquè l'escola ens obligàvem totalment a parlar el català. A part que teníem una monja, que era una de les monges, que avui no podia suportar parlar el català. I ara estic molt agraïda de poder fer tot això. I després has d'inclús una anècdota que el meu pare es va explicar, bueno, te l'explicar, ho hem canviat. Quan ells anaven al col·legi, el cognom que tenim, que és Mai Negre, doncs s'escrivia amb vi. I amb ella varen posar-li, obligar a escriure amb vi grega. I llavors també una altra anècdota que em agradava molt era, quan vaig fer la comunió, contenta perquè això sí que el catecisme el fèiem en català. Ara llavors m'acostava molt i molt d'aprendre el català. Però bueno, l'única cosa que podíem llegir era el catecisme. Poder votar el 9N, jo considero que és un exercici de democràcia que ens mereixem en aquest cas. Jo trobo que poder votar el 9N amb llibertat i amb condicions és una cosa que fa temps que estem demanant i que necessitem expressar la nostra voluntat com a poble i el nostre futur. Com a estat haurien de veure doncs, que és una obligació seva escoltar el poble. Res més, no necessitem res més, necessitem expressar-nos en llibertat. Pues aquest 9N, per mi, com per molts altres gent de la meva edat, suposo que representa un no anar enrere i tornar endavant, perquè el que hem viscut nosaltres ja sabem què ens toca. Sobretot les dones, que ens tenien molt marginades, no ens deixaven fer res, inclús ni a l'escola fer dibuix, ens feien fer labors, i això no ho vull jo ni pels meus fills ni pels meus nets. Llavors crec que per això, només per això, ja s'ha d'anar a votar, que ens donin una miqueta, com a mínim, la llibertat que teníem. Si hi ha, només com la que teníem, però mai tornar enrere. Ara és l'hora de votar. Ara és l'hora de decidir el nostre futur. Ara és l'hora de votar.